Jo crec que no podem fer una frase així com absoluta de si és segura o és insegura, però sí que ho podem comparar amb altres moments del temps. I Barcelona avui és més insegura que no pas ho era fa 6 anys. I fa només 6 anys, abans que entrés l'actual govern de comuns i de socialistes, la seguretat era la 7a preocupació de la ciutadania, anant a la mitjana, diríem, del nostre país. I es dispara amb un govern que ha decidit que no creu en la policia, que no li dona suport ni material ni de personal, que ha decidit no fer les promocions que els hi toca, i ara mateix tenim menys policia que quan es van fer els Jocs Olímpics. El govern municipal que ha decidit que no fa promocions, un govern municipal que sistemàticament ha menystingut els cossos de seguretat de la ciutat de Barcelona, un govern municipal que fins i tot regidors seus, quan portaven 4 anys governant, deien potser sí que la policia és important per la nostra ciutat. Hi ha hagut un menysteniment i és que és recurrent per part dels sindicats, és recurrent per part dels cossos d'emergències i també, ara perquè entrem en aquest tema, però sí que també estan demanant a crits aquests cossos, els que estan sindicalitzats i els que no, que sobretot deixem de polititzar-los, que els donem suport, que els donem les eines que necessiten, els efectius que necessiten i que tinguin aquest suport institucional que els hi cal per aplicar la primera de les polítiques de benestar d'una ciutat, que és la seguretat.